si us pareix, començarem ja, no? Donar la benvinguda, gràcies per vindre. I sabeu que cada any, el dia antes de l'inici de curs, des de FAMPA Castelló, sempre fem una roda de premsa, no? Per comunicar a mitjans on estem, no? I també per fer, sobretot, la nostra intenció en esta roda de premsa, a part de parlar de coses concretes de l'inici de curs, és ficar en valor pues, el paper important que les AMPs a les comarques de Castelló desenvolupem, no? En aquest sentit, ho han dit algunes vegades, a nivell estatal, les AMPs de Castelló tenen un paper molt fort, ja us comentaré dades de la nostra federació, no? I us puc dir que això que som una de les entitats més representatives, una de les poques entitats que tenim representació en tot el territori, i de zones urbanes com la ciutat de Castelló, fins als pobles més menuts, FAMPA Castelló està present a través de les AMPs associades, no? I també pues, el rol i el paper fonamental pues, que les AMPs desenvolupen ja dins de l'àmbit educatiu, però també en l'àmbit social, no? Les qüestions de conciliació, fins pues, participació en la vida cívica de molts pobles menes, no? Un poc això és la idea de la roda de premsa, no? Aleshores, pues, bueno, nosaltres reprenem la comunicació un dia abans de l'inici del curs escolar amb l'objectiu d'expressar als líders polítics, a representants del sector educatiu, direccions d'escoles, professors, també sindicats, i també la societat en general, que la FAMPA Castelló està així present. Nosaltres representem ara mateixa a 253 AMPs federades, que representen més del 92% de les escoles de l'escola pública. Val? Nosaltres també estem a tot el territori de les comarques de Castelló, com hem dit, no? I bueno, el que hem dit sempre, no? Que el sistema públic d'educació és destacable per la seva importància percentual respecte a educació privada i concertada. Això, diguéssim que a nivell estatal, pues, de certa manera, representem una anomalia. La importància de l'escola pública a les comarques de Castelló és molt més gran i més significativa que la majoria de territoris dels estats, no? Me presento jo primer, jo soc Josep Albiol, ara mateix ja soc president de FAMPA Castelló. Val? Tinc tres fiquets, dos estan en el sistema educatiu públic, vale? En Elies Borguirol de Vilareal i també en l'altre xiquet en Castelló, perdó, en Pelleta, perdó, igual. Tenim a Jesús Monterde també està a la Junta de FAMPA Castelló. Jesús Monforte, perdó. Jesús Monforte. Ell és vocal de la Junta de FAMPA i està també en el AMPA de l'IES, Fracció Privada de Castelló. Tenim Raquel Estall, també està vocal en la nostra federació i està també en la Junta de l'AMPA de l'Escola Pontesa de Llucena. I per altra banda també tenim a Lorena Forner, que està com a representant de l'AMPA del Centre d'Educació Especial, el CAU d'ací de Castelló. Ja sabeu que nosaltres en la roda de premsa inicial pues, el que volem fer és mostrar la diversitat que té el nostre AMPA, no? Perquè normalment s'imaginem un AMPA pues, d'un centre urbà i a més, quan realment pues, donada les peculiaritats, nosaltres sí que vol dir que tenim més AMPs inclús en el medi de les comarques més despoblades, no? I també que una escola pública és una escola. Són les escoles, són els instituts, centres d'educació infantil també i també centres d'educació especial. Evidentment hem invitat a més AMPs, però claro, sabeu que l'horari de matí, no? Nosaltres no ens dediquem a això, no? I al final pues, significa o renunciar a temps de treball o renunciar a aquest tipus de coses o demanar permisos per a poder acudir a fer esta roda de premsa avui de matí, no? Però bueno, pensem que sí que sí que mostrem la diversitat que constitueix la FAMPA, no? Passant a qüestions concretes, val? I amb la finalitat de refrescar pues, certes qüestions que sempre es preocupen al voltant de l'àmbit educatiu, no? Pues, tractarem uns temes més concrets, no? Una qüestió important és la participació de les famílies. La nostra federació vol recordar a les famílies la importància que té el ser membre d'un AMPA, per el paper essencial que representa en l'àmbit escolar. A més, les AMPA assessoren a les famílies, presentem els seus interessos davant de les autoritats educatives i col·laborem en activitats extraescolars. Promovem la cooperació i la igualtat d'oportunitats de les escoles, organitzem activitats educatives i fomentem l'educació en valors. Recordem que la participació dels AMPA és un dret constitucional, val? I té beneficis comprovats pues, en el rendiment dels alumnes, dels nostres xiquets i xiquetes. FAMPA Castelló, com vos dia, ara mateix té 253 AMPs associades
a principi del curs passat tenien 245, hem incrementat en 8 ampes, no? I representem, pues, traient percentatges el 91,7%, que vol dir pràcticament un 2% de les associacions de famílies de l'escola pública. Pràcticament les ampes que no estan associades, pues, que no estan associades pues, perquè en un moment puntual, pues, ja sabeu que la qüestió del RAP la participació de l'infermera és molt volàtil, vull dir que permanentment hi ha canvis, ja sabeu, pues, de gent que s'incorpora a les ampes a través dels processos d'admissió de l'alumnat, no? Després també permanentment hi ha gent que canvien de cicle educatiu, no? Passen de l'escola a l'institut, no? I sempre hi ha gent que entra i és de les ampes. A vegades se produeixen desajustaments pues, que hi ha qüestions puntuals perquè algunes ampes queden paralitzades, altres després reprenen l'activitat. Vull dir que realment aquest percentatge d'ampes que no tenim associades pues, és perquè en un moment puntual pues, no tenen activitat. No? En aquest sentit, pues, el que us comentava anteriorment, les ampes continuen tenint un pes molt específic, sobretot, pues, ja ho sabeu, a nivell territorial de tot l'estat, sí que construïm un cas molt potent, no? Sobretot en l'àmbit de la conciliació. Ja sabeu que el model de promoció de conciliació és un poc complex, sobretot en els últims anys, no? Perquè hi ha determinades poblacions que sí que els ajuntaments, a través d'aportacions dels plans Concilia i demés, pues, sí que han entrat a ordenar aquest tema de les escoles matineres, vesperneres i demés, però la major part dels casos encara són les ampes que organitzen l'escola matinera, l'escola vespermera i l'activitat extraescolar. L'activitat extraescolar és un punt molt important també de la nostra AMPA i és un punt que també volíem reivindicar que trobem que falta pues, certa regulació, no? Sabeu les dificultats que la normativa s'imposa per a fer activitats extraescolars en període lectiu, no? Sobretot en la franja de migdia i en el cas de jornada contínua pues, per la vesprada. Val? És una qüestió que sempre hem demanat que se regule. Nosaltres trobem que la regulació actualment existent està molt bé, és molt ambiciosa, però en la pràctica pues, no s'aplica. No? La regulació actual preveu que les activitats escolars en temps lectiu no? Pues, siguin gratuïtes, siguin d'accés universal per a tot tipus d'alumnat, però en la pràctica pues, sabem que això no se dona i en la pràctica pues, el que està fent-se és que les activitats escolars pues, se retrasen fora de la jornada lectiva. No? Això és el que estem veient. Després també les activitats escolars que organitzen les AMPes juguen un paper molt important, sobretot en els territoris menys poblats, perquè si no fora això a través de les AMPA, pues, aquests xiquets i xiquetes d'aquests municipis pues, no tindrien aquesta opció que sí que municipis més grans hi ha, no? De fer activitats i de complementar la seva formació. També nosaltres pues, ens vam reunir en la Diputació de Castelló, hem fet una crida a que pues, donant que els àmbits d'actuació són coincidents, pues, que ens recolzen, no? Sobretot pues, això, no? Tenir oportunitats a xiquets i xiquetes de les zones menys poblades. Val? Una altra qüestió que es preocupa de fa temps ja és el tema de la jornada escolar. Sabeu que a nivell territorial valencià les nostres comarques són les que tenen menys escola contínua, la major part de les escoles continuen anant a jornada partida. Val? És una qüestió que des que se va introduir en l'àmbit escolar continua generant debat, continua generant controvèrsies i el que demanem ja d'una vegada pues, que això deixi de ser, no? Que la Conselleria prengui un model determinat de jornada val? I que s'hagi de prendre decisions pues, en el sentit de mecanismes compensatoris en el seu cas, per a complementar la jornada per a aquelles famílies que no poden fer-se càrregues dels xiquets de més, pues, que ho facin, no? El que no volem és que any rere any, pues, quan arriba el mes de febrer, s'introduïssin elements conforme són les votacions escolars, que diguessin que el que fa és pues, que crear diferències entre la comunitat educativa, val? I el que també demanem és que no s'aplique, que no se consolide aquesta doble via que n'hi ha en algunes comunitats autònomes, que el que passa en la pràctica és que l'escola pública va tot a jornada contínua i l'escola concertada va a jornada partida. Pensem que això és el pitjor que pot passar, no? Perquè ara mateix a nivell de Castelló, si hi ha jornada contínua és únicament en algunes escoles públiques i les escoles concertades continuen a jornada partida, no? El que demanem és que s'unifiqui aquest tipus d'intencions i sobretot que Conselleria prenga i adopti aquells mecanismes que calga per a compensar un poc el tema de conciliació de famílies, que en el seu cas ho puguem necessitar. Una altra qüestió que també, si recordeu, cada final de curs plantegem és el tema de l'horari escolar o la jornada. L'horari escolar són modificacions que s'estan fent dins de la jornada escolar per part d'algunes escoles, no?
És dir, l'actual norma permet pues, que simplement per decisions del Consell Escolar, en el qual la major part de representants són del professorat, pues, s'efectuen certes modificacions en la jornada escolar, que pot ser, pues, per exemple, en el cas que ens trobem de que unes escoles que tenen a les 8 del matí, altres escoles que acaben a les 4 de la vesprada, val? I aquestes decisions que ara per ara, pues, dic, s'han de el Consell Escolar, no són consensuades en les famílies. I a més, pues, canvien any rere any, no? Claro, tant el tema de la jornada com l'horari, pues, al final introdueix un element d'incertesa en l'entorn educatiu de l'escola pública que fa pues, que moltes famílies pues, estiguen desorientades, no? I que fa pues, que aquesta inestabilitat en cap moment pues, beneficia ni l'alumnat ni tampoc ni a les famílies, no? Evidentment. Més qüestions que també volem plantejar, l'actual el govern autonòmic ha introduït pues, de nou la qüestió, ja sabeu, de la modificació del decret de 28 que tenim en l'escola pública i de més, val? Com sabeu, s'ha adoptat una llei, no?, que no entra en vigor este curs, entrarà en vigor el curs que ve, val? Però sí que en alguns aspectes que permetia l'actual regulació, sí que es trobem pues, que tal com el plantejament que té Conselleria, en cap moment se recolza una llengua minoritzada com és el valencià, no? Nosaltres ja sabeu que des dels principis fundacionals de FAMPA Castelló, des de fa més de 40 anys, una de les qüestions que evidentment que mantenim i que se plantejava des del primer moment com a clara, no?, que és l'ensenyament en valencià. La idea que plantejava la normativa que era assistent de que pues, tot l'alumnat visquera finalitzar els seus estudis en un coneixement en igualtat de condicions del valencià, del castellà i de l'anglès, en l'actual proposta de llei ja aprovada pues, se'n va avall, no? Nosaltres en cap moment, evidentment, no estem d'acord amb aquesta norma, no? I serà una qüestió que es donarà de parlar tot el curs que ve, perquè segons aquesta norma entrarà el curs de l'any 2025-2026 i hi ha certs aspectes pues, que d'entrada es provoquen molts dubtes, no? Que la llengua vehicular d'una escola pugui canviar-se cada any en funció de les famílies, que els materials de text tinguin que adaptar-se cada any també en funció de quina llengua vehicular siga, no? Que els pares d'entrada, quan tinguin que fer la visió, igual no saben encara quina és, no? La seva llengua, vull dir que han introduït una qüestió de debat que nosaltres, pues, a nivell de l'escola pública de Castelló, ja ho tenim això superat. Realment és que portem l'actual agenda de FAMPA sobre temes lingüístics no he tingut cap tipus de reclamació ni inquietud, no? Tant per part de les AMPEs, no? Tampoc per part de l'alumnat. Una altra qüestió que també reclamem cada any és la qüestió de la salut escolar. Segur que en el seu moment plantejaven el tema de l'infermera escolar. Aquesta infermera escolar que s'exigeix a 3 estats de la Unió Europea la plantejaven integrat en el sistema sanitari, no? Amb unes funcions concretes i demés. Segons s'ha anunciat en Conselleria, enguany això començarà a actuar-se en aquest sentit, se preveu un pla de contractació ja d'aquest tipus de professionals, però realment encara no sabem ni com s'aplicarà, ni a quines zones s'aplicarà i demés. Un altre àmbit que també ha anunciat la Conselleria i que també coincidim i es sembla molt bé del tema de la salut mental, no? Que també se contractaran professionals sanitaris en aquest sentit, i el que estem un poc a l'expectativa és de veure això on se farà, quan se farà i si realment això se consolida, perquè ara per ara no tenim més notícies en aquest aspecte, no? Més qüestions també, s'ha anunciat recentment un anunci de vacunació per a la grip, per a determinades etapes escolars. En aquest sentit, nosaltres sí que volem significar que ja ho vam anunciar durant la pandèmia, que nosaltres consideràvem que l'escola no era el millor àmbit per a vacunar xiquets i xiquetes, no? Que en el seu moment nosaltres apostàvem per un model que, si ho tenim en compte, en un principi, en la pandèmia passada, se va començar a vacunar xiquets i xiquetes, però després al final se va derivar als centres de salut. Nosaltres apostem per aquest model, no? De que l'escola no és el millor entorn per a vacunar a les escoles, a banda de que s'anuncia aquest pla sense cap tipus d'informació addicional, i si en cas que tingui que vacunar els xiquets, preferim que siguin en el centre de salut i, evidentment, avalats per fonaments sanitaris, no? Que és igual. Tenim uns manegem de la nostra postura, com han dit que van dir en el seu bon moment en la pandèmia. Una altra qüestió que també es va plantejar des dels mitjans de comunicació són aquestes despeses d'inici de curs.
Afortunadament, a nivell autonòmic tenim el programa Xarxa Llibres, que pensem que és com ho tenia tot l'Estat i realment no, la majoria de comunitats autònomes no tenen aquest tipus de programa. Vale? Sentim afortunats de que estigui aquest programa Xarxa Llibres, de que continua existint, no? I que pues, inclús s'ha ampliat fins al batxillerat, no? Si en aquest aspecte pues, sí que, que demanem que continuï i pareix que l'aposta siga eixa, no? I un altre tipus de despeses pues, són, per exemple, els llibres de lectura, que sí que hem demanat i en això sentit, les AMPs també estem fent molta feina, no? En sentit que aquests llibres de lectura que segueixen a un determinat curs educatiu, pues, després pugui servir a través d'intercanvi de més per als alumnes que després continuen en aquest mateix cicle formatiu, no? Val? I una altra qüestió també que demanem pues, que és el famós xec de material escolar, que experimentalment se va aplicar fa 2 anys i que ara per ara pues, no tenim coneixement de què continua, no? Val? Nosaltres, pues, jo segur que l'aposta és que l'educació bàsica té que ser gratuïta, no? I té que servir pues, per a cohesionar la societat, no? I que tot avance pues, en el mateix sentit. Un poc això són els arguments generals que plantejaven, val? Ara parlant amb la resta de companys que estem així en la taula. Bé, ja sabeu, soc Suso Monforte, de l'AMPA del Francesc Ribalta, i tot i que els pares poden pensar que l'AMPA d'un institut té poc marge d'actuació o que la seva influència és limitada, cal recordar que la nostra tasca continua sent essencial per millorar la qualitat educativa dels nostres fills i filles, igual que a les escoles primàries. Els pares i mares poden fer una gran aportació als instituts. Això és bé perquè normalment quan se passa de primària a secundària a les famílies és com si pensaren que la relació en l'institut ja la porten els seus fills a soles i nosaltres pensem que no, que és molt important continuar vinculats a l'institut i a la millora de l'educació. En relació al pla edificant, des dels instituts, igual que en general des de primària i altres cicles, considerem inacceptable que l'alumnat dels instituts hagi de romandre durant massa temps en barracons o que els centres educatius es troben en condicions complicades i difícils deguts als retards en el pla edificant. La paralització, ajornament, cancel·lació o retallades econòmiques en les obres dels centres educatius resulten en retards i incomoditats importants per a les comunitats educatives que cada dia experimenten les repercussions d'instal·lacions deficients. Les AMPA estem profundament preocupades per aquest assumpte i desitgem que els centres educatius estiguen en les millors condicions possibles. Sobretot perquè el pla edificant, la Conselleria va anunciar que s'havia retallat en un 30% de l'últim pressupost que se va fer d'aquest pla edificant, ajustant-se, segons diuen, a lo que s'havia gastat d'aquest any. I nosaltres pensem que no s'hauria de retallar, sinó que s'hauria de mantindre, se gaste el que se gaste. Un altre tema que ens preocupa és el temps lliure dels nostres adolescents. Segons estudis periòdics realitzats per l'Ajuntament, el 70% dels adolescents afirmen disposar de més de 20 hores a la setmana de temps lliure. Aquesta informació ens dona que n'hi ha poques opcions dedicades exclusivament al temps lliure dels adolescents, a les vesprades en sortir dels centres educatius i durant els caps de setmana, és a dir, els joves entre 13 i 18 anys que compartissin interessos molt diferents dels nens més xicotets que assistissin a les escoles de primària. En les grans ciutats, les opcions d'aquest grup d'edat són limitades, mentre que en els pobles més menuts sovint no hi ha cap alternativa d'oci exclusivament per a ells. Com a resultat, aquests joves sovint es reuneixen en parcs públics on poden per a socialitzar. Considerem fonamental crear espais específics i activitats per als adolescents per garantir la seva seguretat i atendre les seves necessitats, allà on siga possible. Estaria molt bé obrir els centres educatius a les vesprades, com en alguna ocasió s'ha fet en les escoles de primària a Castelló i també els centres de secundària. En aquests llocs on això siga viable, caldria promoure la creació de centres de joventut públics que estiguen oberts sobretot a les vesprades i als caps de setmana.
y eso es tot, des de secundària. Boga, i sí que fem la crida des de fa a Castelló de que, així com les famílies en els centres d'educació infantil i primària, els centres d'educació especial, si quina implicació, trobem que quan els xiquets i xiquetes passen a l'institut la participació baixa en picat, no? I sí que és cert que les AMPEs de l'institut de secundària es troben que estan passant per mals moments, no? En el sentit de la baixa participació, inclús en alguns casos la seva desaparició, no? Sembla que a partir d'ahir les famílies ja no pintem res, no? Quan realment se manté una representació en el Consell Escolar, vull dir que també hi ha activitats extraescolars, vull dir que la participació de les famílies en aquest sentit té que continuar, i ahir sí que diguéssim que a nivell intern nostre de FAMPA Castelló on trobem un dèficit molt gran de participació, i sobretot després de la pandèmia realment ahir sí que hem trobat que no s'ha recuperat, no? Si ja amb les AMPEs de l'escola infantil i primària sí que s'ha recuperat el nivell de participació, no passa del mateix en les AMPEs de secundària. El que us comentava, ara vos deixem Raquel Estall, una part molt important de la societat de FAMPA Castelló, venen de les zones més poblades, no? Ella sabeu que és de Llucena i es parlarà un poc de la situació de les reivindicacions de les AMPEs de l'entorn més rural. Bueno, com ha dit Pep, soc Raquel Estall i vinc de l'AMPA del CEIP de Comtessa de Llucena, i avui vull parlar en nom de les escoles rurals de les nostres comarques, que a Castelló són nombroses i que moltes d'elles, per ser petites i estar en localitats apartades, afronten dificultats i necessiten recursos iguals o fins i tot superiors als dels centres més grans per cobrir les seues necessitats. Les persones que vivim i treballem en zones rurals i que desitgem quedar-nos i mantenir els nostres pobles vius, sovint ens enfrontem a barreres que ho dificulten, com ara les que ens impedeixen aconseguir una educació de qualitat i equitativa per als nostres fills i filles. Les AMPA de les zones rurals treballem constantment per garantir els mateixos drets i oportunitats que els nostres homòlegs en zones urbanes o en pobles grans. No demanem res extraordinari, simplement volem que els nostres fills i filles tinguin accés a les mateixes oportunitats educatives, independentment d'on estiguen escolaritzats. Volem que les nostres escoles disposen dels recursos necessaris per a mantenir-se obertes i funcionant adequadament, perquè sabem que aquestes escoles són claus per a la supervivència dels nostres pobles. Els centres educatius en àrees rurals, per ser més menuts i estar més apartats, comporten problemes específics com la manca de recursos per a serveis bàsics com ara són els menjadors escolars i les activitats extraescolars. En zones urbanes o més poblades, aquestes necessitats es cobreixen de manera gairebé automàtica, però en les escoles rurals, aquestes mateixes necessitats es converteixen en reptes que hem d'afrontar sense el suport suficient. Les empreses privades que ofereixen aquests serveis solen concentrar-se en àrees amb una demanda més elevada, deixant les zones rurals desateses. Com ja hem comentat, les activitats extraescolars són un pilar essencial de l'activitat de les AMPA i un recurs bàsic per garantir la conciliació familiar i laboral de les famílies. Així doncs, reiterem la sol·licitud ja habitual de crear una forma d'ajuda específica destinada a l'organització d'activitats extraescolars per part de les AMPA en localitats petites, on la quantitat d'estudiants és limitada i sovint no es pot arribar al nombre mínim d'inscrits requerit perquè l'activitat sigui viable des d'un punt de vista econòmic. Ara us volem parlar sobre un punt important que és l'arribada de l'alumnat estranger als pobles. A més, cal destacar que cada vegada hi ha més persones estrangeres amb pocs recursos que es desplacen a aquestes localitats menudes a causa dels costos més baixos de l'allotjament i de les possibles oportunitats laborals. Aquesta situació comporta l'arribada de famílies amb fills que sovint no comprenen el valencià i que arriben amb un desfasament curricular significatiu. Això implica que aquests alumnes tenen necessitats educatives especials i un nivell acadèmic que no s'ajusta a la seva edat. A aquests centres escolars, la ràtio de professors no s'ajusta a les necessitats reals de l'alumnat. La plantilla docent es defineix en funció del nombre d'unitats del centre, però la realitat és que els nous alumnes presenten cada vegada més dificultats a causa de les seues circumstàncies particulars. Així, ens trobem amb una banca de professorat especialitzat per atendre adequadament aquests alumnes amb necessitats específiques. És fonamental afrontar aquesta situació amb més recursos i una millora distribució del professorat per garantir una atenció educativa de qualitat per a tots els estudiants. Ja per acabar, també reivindiquem una major implicació per part de les administracions públiques, ajuntaments, conselleria i diputacions. Necessitem que es facin càrrec d'aquests reptes i que garantisquen una igualtat real per a tots els alumnes.
independentment d'on visquen. Les infraestructures educatives en el món rural han de ser una prioritat, no només per evitar que famílies es vegin forçades a abandonar aquestes zones, sinó també per garantir que els decideixen quedar-se tinguen un futur prometedor per als seus fills. No podem permetre que 4 nens en una escola rural siguin considerats menys importants que 40 en una escola urbana. Cada alumne compta i cada escola que es manté oberta és una victòria per a la lluita contra la despoblació. I cal que recordem que sense escola rural no hi ha poble. I ara ja... Sí, en el sentit que comentava Raquel, efectivament, ja ho hem dit antes, no? que el paper de les AMPEs en l'entorn rural ja ultrapassa estrictament l'àmbit educatiu, no? I ja sabeu que en molts dels nostres pobles l'escola acaba sent realment el motor, no? de vida d'aquest poble, no? És el que marca ritmes, la que fa que eixir la gent al carrer i demés, no? En aquest sentit, el que demanem és que aquest tipus d'ampus siguin especialment protegides, no? I que disposen de més recursos, perquè també realment fan més feina, no? que aquest tipus d'ampus. Tenim també nosaltres Lorena Forner, Lorena representant de l'AMPA del CAU del Centre d'Educació Especial, el CAU de Castelló. Sabeu que a les nostres comarques tenim 5 centres d'educació especial, sabeu que fa alguns anys se va aprovar i va entrar i està vigent, no? El famós decret d'inclusió, no? Aquest decret era molt ambiciós, plantejava una sèrie de reptes, una sèrie de qüestions, però clar, aquest decret pensem que encara està en fase d'implantació, encara falta dotar-lo de molts recursos, no? I ahir obrir la porta a certes qüestions que parlàvem abans, no? que aquests propers anys pensem que hi haurà que parlar molt sobre aquesta qüestió, no? Vos deixen en Lorena. Buenos días a todos y todas, soy Lorena Forner, representante del AMPA del Centro de Educación Especial El CAU de Castellón. En primer lugar, quiero agradecer sinceramente a la FAMPA Castelló Peñagolosa por brindarnos la oportunidad de participar en esta rueda de prensa de inicio de curso. Para los centros de educación especial, que a menudo nos sentimos un poco olvidados, es un verdadero honor tener la oportunidad de alzar la voz y compartir nuestras necesidades y reivindicaciones. Hoy quiero abordar 2 temas que nos preocupan especialmente. La escolarización hasta los 22 años. Una de las novedades de este curso en los centros de educación especial es la ampliación de la etapa educativa hasta los 22 años. Este logro ha sido fruto de una larga lucha por parte de las familias y aunque supone un gran avance no resuelve todos nuestros problemas. Al finalizar esta etapa educativa nos encontramos con una falta de recursos suficientes como centros de día, talleres ocupacionales, residencias para personas con diversidad funcional. Esto es esencial para que nuestros hijos no se vean obligados a quedarse en casa sin opciones ni alternativas. Entonces, es crucial que exista una mayor coordinación y comunicación entre las consellerías de educación y servicios sociales para abordar estos retos de forma efectiva. Y aquí, como mi compañero, voy a hablar también un poco del plan Edificant. Es otro tema que nos preocupa, es el estancamiento en el avance del plan Edificant para arreglar y actualizar las infraestructuras escolares. En particular, los centros La Panderola de Villarreal y el Baix Maestrat en Vinaròs necesitan una atención urgente. Es fundamental reactivar este proceso cuanto antes. Los profesionales en los colegios, además, hemos observado que, a pesar de que el número de alumnos no ha disminuido, en algunos colegios de educación especial se ha reducido el número de profesionales, como PT, AL, logopedas, educadores. Es necesario poner especial énfasis en esto para garantizar que el alumnado reciba la atención adecuada. Otro tema del que quiero hablar es de la dinámica de las aulas hueco. La unidad de educación especial en centros ordinarios. Uno de los objetivos de la Agenda 2030 para el Desarrollo Sostenible es garantizar una educación inclusiva, equitativa y de calidad, promoviendo oportunidades de aprendizaje a lo largo de toda la vida. En línea con esta visión, se ha comenzado a implementar la escolarización del alumnado con necesidades específicas en centros ordinarios. Sin embargo, me pregunto, ¿está realmente preparado el profesorado para afrontar esta inclusión de manera efectiva? ¿Se están identificando y solucionando los problemas y dificultades que surgen con la prontitud necesaria?
¿Se garantiza que el alumnado del aula hueco esté debidamente representado por la AMPA del colegio ordinario? ¿Se tiene en cuenta la observación del profesorado de las escuelas infantiles y guarderías en la detección de problemas conductuales o necesidades específicas en los niños de 0 a 3 años para elaborar un plan preparatorio adecuado para futuras necesidades en las aulas hueco? Como representante del colectivo de AMPA de Centros de Educación Especial, pido una mayor sensibilidad y compromiso con este tema. Muchos de nuestros hijos formarán parte de este proyecto en un futuro cercano y es vital que estemos preparados para garantizar su bienestar y desarrollo. Para concluir, agradezco de nuevo la oportunidad de compartir nuestras preocupaciones. Seguiremos trabajando por el bienestar de nuestros hijos y confiamos en que, con colaboración, lograremos los avances necesarios. Gracias por su atención. Pues bé, crec que hem fet una bona mostra, no?, de la diversitat de qüestions que abordem les AMPes, no?, que també aborda l'escola, no? Hi ha moltes qüestions més que podíem parlar, però pensem que és de moment suficient, no? Podem parlar d'ara del que considereu, no? Però nosaltres enguany hem apostat per tractar aquestes qüestions que a títol d'exemple sí que són prou demostratives del que tenim, no?, a les nostres comarques, i també del que pensem i també del que representem en FAMPA Castelló. Si teniu qualsevol tipus de qüestió, podem parlar. I dic que l'àmbit que volíem donar era un poc més distès, fer un cafè i de més, però podeu preguntar el que considereu, en aquest sentit. S'ha ficat, bon dia, s'ha ficat en marxa una nova llei educativa en 2 temps, este any un primer pas i l'any que ve ja la formalització d'aquesta llei. Què vos sembla a les AMPes de l'escola pública aquesta nova llei, com afecta a aquesta escola pública? Sí, evidentment el transfons de la llei ja d'entrada ja no coincide en ell, no? Sabeu que nosaltres representem a l'escola pública i tenim clar, i a més per això s'ha anunciat per part del conseller, no?, que la seva aposta no és l'escola pública, i és més, ells estan per la labor de continuar amb l'escola concertada, inclús donar-li més importància, no? Bona prova tenim i s'anunci que se tancaven crec que eren 43 aules, no?, a nivell de Castelló, no escoles, 43 aules, i realment s'ha anunciat tancament que encara no tenim constància realment si al final s'han sigut 43 o crec que han sigut algunes menys, no? Justament totes són de l'àmbit de l'escola pública, no n'hi ha cap tancament d'aules en l'escola concertada. Evidentment el transfons de la llei és això, no?, en aquest sentit d'apostar per l'escola concertada i privada quan nosaltres no coincidim, no? I l'altre transfons, que és el que tu dius, diguéssim que este canvi normatiu a 2 velocitats, no? L'altre, que és la qüestió lingüística, evidentment tampoc coincidim, no? I pensem que s'ha introduït un debat de nou que ja no ho teníem, que en certa manera havien arribat a un conveni que a les nostres comarques realment aquesta qüestió no provoca cap tipus de debat ja, ¿no? Ya fa temps que ho tenim un poc superat. ¿Qué os parece esta consulta que se va a hacer antes de Navidad? Que ayer el conseller anunció que antes de Navidad los padres tendrán que votar la lengua vehicular de su centro. ¿Crees que la llegada, por ejemplo, de inmigrantes de fuera que sí que están llegando puede que algunos centros solo se pueda estudiar castellano? Exacto. Sí, això és el perill que n'hi ha, i el perill més evident és que isquen alumnes escolaritzats en un sistema educatiu que no tinguin cap coneixement d'una de les llengües pròpies, no? Realment això pensem que no passa en cap país del món, no? I aquesta llei sé que l'hem aprovada, la tenim, l'hem mirada, i el que mirem que és complexa la seva aplicació i es provoca el que parlàvem, molts dubtes, no? En el sentit que la llengua vehicular serà consultada cada any per les famílies que participaran en el dret d'admissió. Cada any la llengua vehicular d'una escola podrà canviar en funció dels interessos de les famílies. Aleshores, el professorat estarà preparat per a impartir classe en valencià o en castellà. Els materials de text, si continuen sense llibres, cada any se tindrà que adaptar, és a dir, un any sobrarà el material, l'altre any hi haurà que demanar-ne, d'un any per l'altre canviarà, o el sistema, diguéssim, garantitzarà la llengua vehicular durant tots els cursos, no? Provoca una sèrie de dubtes que es donarà que parlar, perquè sabeu que això entrarà en vigor l'any que ve. Sí que és cert que no tenim coneixement de que la consulta se faria abans de... Sí, va dir ahir. Va dir ahir, no? Va comentar que era necessari que fos antes de Nadal perquè així
tenen de Nadal hasta final de curs, antes de l'admissió, per organitzar les unitats en quina llengua perquè la gent a l'admissió puga saber però molt de pressa han d'anar. Ja. En aquest cas, les famílies que entraran no tindran dret a elegir. No. Triaran les que ja estan. Claro, el centre ja tenia predefinit un model que podrà canviar cada any, ¿no? Perquè aquesta consulta se farà cada any, en principi, clar, és que no... Hombre, lo lógico sería que si tú optas por que sea castellano o valenciano, que se mantenga durante todo el sistema, la etapa educativa. No ho sabem. Para tu hijo, vamos, digo yo. Sería lo Sería lo desitjable. lógico, pero no han dicho nada. Ayer dijeron cada año, creo, Cada any. Sí. És que sí, és que pareix que el plantejament sí que cada any, cosa que, ja us dic, als fets organitzatius no sé com se farà. Si heu mirat la publicació en el DOC, realment, no sé, vull dir que n'hi ha una sèrie de tables de logaritmes i de més, en el qual se troben els percentatges i de més, que no m'he entrat a fons encara a mirar-lo, però el que entenem és que tira avall un tipus de normativa que teníem, que en un principi pues, donava garanties a tot el món de que sabia i seria escolaritzat acabaria la seva etapa formativa en un coneixement igual de 3 idiomes, que nosaltres en un principi plantejaven que això seria positiu. El fet de que ara puga donar-se el cas de que alguns xiquets, com us comentava, acaben la seva etapa educativa sense cap coneixement respecte a l'idioma del seu veí, no? Pensem que això no és positiu per a ningú. I al final això és populisme polític, perquè igual que ens donen a triar la jornada escolar, cosa que les famílies no han demanat mai, no. És l'administració la que hauria de decidir quina és la més adequada. Això és el mateix, és l'administració la que hauria de decidir quina llengua vehicular o quins percentatges de llengua s'han d'utilitzar en el... Sí, és una de les qüestions que volia dir. Nosaltres a nivell de FAMPA Castelló no mai hem entrat a valorar qüestions metodològiques, no? O de contingut educatiu, no? És dir, els que estem així ens pot pareixer molt positiu que hi hagi 4 hores de música o 3 de matemàtiques i tal, però nosaltres no, diguéssim que això no té que respondre a l'interès de cada família en qüestió, no? Vull dir, n'hi ha uns experts educatius que són els que marquen els currículums escolars, val? I són els que marquen els continguts i els currículums, no? En definitiva. Val? Pensem que el mateix passa en els idiomes. Vull dir, quin problema n'hi ha en que els xiquets sàpiguen el que parlaven, 3 llengües, les 2 llengües pròpies, més una llengua potent, vull dir que no veiem que hi haguera cap tipus de problemàtica. Esto puede, si sucede, se pueden crear guetos en los que solo se estudia castellano, sí, y solo vayan los que, a lo mejor los inmigrantes que vienen que no saben valenciano. Totalment, és el que nosaltres fugim d'aquest tipus d'estigmatització. Sí, que no sigui inclusiu per a res. Clar, això d'entrada ja contradeix el propi decret d'inclusió, no? I sobretot estigmatitzar determinats centres, determinades zones, sobretot les zones més urbanes, no? Que en els quals pues, únicament hi ha ensenyament en castellà, no? Que és el que passava abans quan estaven les línies. Les línies, sí. La línia en castellà pues, s'omplia de la gent de fora perquè pensaven que no... Claro, y después de la primaria luego pasarán al instituto y tendrán que buscar un instituto que se adapte a lo que saben ellos. Bueno, i cada any serà canviant. Sí, és que tal com el plantejament que figura allí, diguéssim que la llengua de vehicular del centre atendrà els interessos de les famílies. Això se plantejava en aquest famós decret de llibertat educativa. Clar, nosaltres l'aplicació d'això, igual que de tipus de coses, no sabem com se pot plasmar. I al final pensem que aquesta llibertat tampoc existirà. Vull dir que l'ensenyament no és una qüestió a la carta, no? Jo vull estudiar més matemàtiques, jo vull estudiar més biologia, no va en aquest sentit, no? Vull dir, hi ha uns currículums determinats que acordats en un principi per un consens educatiu, no? Que són els que les famílies tenen que adoptar. Per això vos dic que nosaltres no mai hem entrat a valorar qüestions metodològiques ni d'horari, no? Inclús sabeu que ara n'hi ha, també ho ha anunciat el conseller, algunes modificacions, sobretot en segon, tercer i quart d'ESO, no? En el sentit de que s'aminora el número d'hores, una sèrie de qüestions que estaven pendents d'una qüestió judicial, sabeu, d'allò del projecte multidisciplinari i tal, que després se va abolir i de més, bueno, total que hi ha una sèrie de canvis ahí, s'han introduït algunes hores de matemàtiques. Nosaltres en aquest aspecte sí que no, ja us dic que no mai hem entrat a qüestionar això perquè pensem que és complex, no? Vull dir que a una família li pot interessar molt la música i valore que la música sigui necessària, i mentre a altra família jo considero que és més, diguéssim, superficial aquesta qüestió, no? Ahí no volem entrar molt en aquest aspecte, i el mateix en aquest sentit, de donar a triar la llengua a les famílies, pues si ja se garantia un sistema de trilingüe realment que afavoria a tot el món, no veiem el sentit de trencar en esa continuïtat, ¿no? que teníem ja. Este curso ha sido el primero del distrito único. ¿Ha habido muchos problemas?
Val, és el que parlava. Nosaltres no tenim dades de com ha quedat el procés d'admissió, no? Un camí finalitzat. Sí que és cert que l'any se va retrasar tot molt, val? Les famílies que estaven matriculant els xiquets i xiquetes a final de juliol, val? Realment no tenim dades. No? Nosaltres sí que d'entrada, ja us dic, això trenca també el que preveu la llei, la LOE, és d'escolaritzar els xiquets i xiquetes en funció per criteri de proximitat, és a dir, això se trenca totalment. I ara posaven d'entrada això. Al final, certament no sabem com ha quedat el repartiment de xiquets, els ràtios, en el cas de les poblacions més grans, si n'hi ha saturació en algunes escoles i en altres n'hi ha un ràtio molt inferior, no tenim dades per comparar. No sé què s'agradaria saber-lo, i nosaltres continuem pensant que el que dona més igualtat i el que afavoreix i el que impedeix també la creació d'aquest tipus de guetos, en aquest cas no a nivell lingüístic sinó a nivell social, continua sent l'aplicació la no aplicació del decidit únic, tant com planteja Conselleria. Tornem a demanar aquestes dades a la Conselleria, sí que és cert que ho han demanat, però també som conscients que el procés de matriculació va finalitzar molt tard i suposo que en el seu moment ho tindrem i podrem comparar a veure realment què és el que ha passat. En resum seria que nosaltres som favorables a la igualtat educativa i no tant a la llibertat educativa. Exacte. Sí. És igual que també tampoc tenim notícies d'aquesta anunciada escolarització gratuïta de 0 a 2 anys, no? Això s'ha anunciat, però no tenim notícies de com s'està aplicant, no? I també tenim dubtes que en determinades poblacions, sobretot les poblacions més menudes, per exemple de Castelló, on no hi ha cap sistema que garantís que aquest tipus d'escolarització no sabem com se produirà, no? Segur que a tots els pobles desafortunadament no, la realitat és això, no? No s'ha apostat per una educació 0-2 pública, no? Perquè de fet no n'hi ha previsió ni s'ha fet cap escola pública infantil, no? Este últim curs ni s'ha anunciat, s'ha optat per un sistema que és la concertació, no? Entonces diguéssim que aquest procés de 0 a 2 anys pot ser que siga un dels processos de concertació escolar més grans que han hagut, no? Llavors que tampoc tenim notícies realment al respecte. Teniu algun foro, suposo que està el Consell, diguem, el Consell Escolar Valencià, on plantegeu aquestes coses. Ara mateix, en València també està havent aquesta roda de premsa a nivell de València o de país, no? Plantejareu aquestes qüestions en les que teniu dubtes a la Conselleria a través d'aquest Consell o a través de què? Doncs comenta, mira, realment tenim un sistema a nivell de participació de famílies prou exemplar, no? L'anterior govern va crear la mesa de pares i mares, que això és un organisme un poc singular, no? a nivell estatal, en el qual tots els representants majoritàries de les famílies, no? Estaven allí representades i qualsevol tema que n'havia que tractar s'abordava allí prèviament. Allò era simplement un organisme consultiu, no? Però que les representants de les famílies se'ls donava a conèixer tots els anuncis de possibles novetats normatives i regulació i demés, i les famílies diguem que aportaven la nostra opinió, no? Ha costat, però sí que és cert que l'actual govern també constitueix, també ens ha convocat alguna mesa de pares i mares, però no com abans, que realment tot passava per ahí, no? Que fos a nivell consultiu, no? I diguéssim que aquest tipus d'òrgan col·legiat en el moment de la pandèmia va tenir molta importància perquè sí que és cert que ens consultava, ens dava a conèixer totes les novetats que podien haver-hi de més, val? Ara, pensem que també la té, tots els canvis normatius, algunes coses sí que han passat per mesa de pares i mares, però altres no. Per exemple, això de la vacunació ens vam enterar per premsa. També el tema de la regulació dels mòbils en els instituts i escoles també ens vam enterar per premsa, no ens serà consultar per a res, no? Val? Posteriorment sí que és cert que també existia el Consell Escolar Valencià, que segur que actualitzar ha costat molt, però està actualitzat i també estem representats, i ahí també diem la nostra opinió. Nosaltres, en concret, per exemple, en el decret d'admissió, des del primer moment, i ahí sí que, no nosaltres, sinó paradoxalment, diguéssim, absolutament totes les entitats representatives, no sols de les famílies, sinó també del professorat, des del primer moment se va manifestar en contra de la regulació de l'admissió per districte compartit. Tots. Sí que és cert que després tant la mesa de pares i mares com el Consell Escolar Valencià són organismes consultius, que ahí queda reflexat en l'acte, però al final que se decideix és Conselleria, és el govern, en aquest cas autonòmic, no? Nosaltres sí que demanem que torni a agarrar aquesta importància, que fos consultiva a la mesa de pares i mares, no? Perquè sí que és cert que nosaltres de qualsevol tipus de novetat que tinguera que eixir o qualsevol previsió normativa que estiguera en camí se'ls informava, no? En aquest sentit. Nosaltres diem la nostra opinió, després evidentment que hi ha Conselleria ja determina el que té que considerar, no?
en el interior, Raquel, ¿qué medidas se podría tomar para que sea los niños de 0 a 3 años fuera posible? Porque en muchos pueblos pequeños supongo que no habrá guarderías ni privadas ni contratadas ni nada, ¿no? No es complicado, la verdad. Hay pueblos que no tienen guarderías, entonces no tienen opción. O te desplazas al siguiente, o sea, lo que es la población siguiente que tenga guardería. En mi caso, a mí con la mayor me pasó. En Llucena no había, ahora ya hace 3 años que hay guardería por parte del ayuntamiento y luego se creó también lo que es la aula de 2 añitos en el pueblo. Però és complicat, no sé què medides podríem tomar. Ahí sí que és cert que n'hi ha un antecedent per part de Diputació, val? Que ja fa anys que existeix una línia de recolzament. En el seu moment era destinada a AMPEs, però després, com diguéssim que aquesta línia d'ajudes obligava a contratar professionals, a avançar sobre els salaris i demés, al final aquesta línia d'ajudes ha derivat d'ajuntaments. Entonces, en alguns ajuntaments sí que se fan, diguéssim, aules de conciliació, no guarderies, no? Un tipus d'aules, un tipus de servei de conciliació per a famílies en algunes hores determinades, sobretot escola matinera i també vespranera, amb el recolzament de la Diputació. Crec que aquest ajustament destinat a poblacions de menys de 5.000 habitants sé que estan en vigor. El que demanem és que si pot ser, abans de que tratar-se de xiquets menuts i demés, abans d'anar a un altre poble on hi hagi servei de guarderia, que pugui prestar aquest tipus de servei en el seu propi municipi. I a banda, el que vos comentava, antes també ho vam parlar, que aquest tipus d'escolarització gratuïta 0-2 ens provoca molts dubtes perquè el Parlament, si és gratuït, si n'hi ha que transportar els xiquets menys de 2 anys al poble del costat, i aquest transport està previst, està homologat, qui el paga, vull dir que hi ha una sèrie de consideracions que no tenim clares ni tampoc sabem com s'aplica. ¿Se podrían crear en los colegios de los pueblos aulas específicas de 0 a 2, igual que se ha creado una aula específica de 2 años? ¿Hay capacidad en los colegios? Yo en mi caso en Llucena, por ejemplo, en inspección dijo que no. Hay aulas libres y desde inspección nos dijeron, por ejemplo, que no se podía realizar. Entonces, lo que es el ayuntamiento habilitó una zona, lo que es un edificio allí en el pueblo, en Llucena, que está en el castillo, está arriba del todo, y la ha habilitado para hacer lo que es la aula de 0 a 2 años. Y ya te digo, es por parte de Diputación lo que es a través del ayuntamiento. No tenim constància també si aquest tipus d'ajuda de Diputació que continua insistint, perquè pot ser que se solapen en l'escolarització gratuïta 0 a 2 anys, vull dir, en aquest sentit no tenim coneixement tampoc al respecte, però trobem que serà difícil, no? Vull dir i complex que s'homologuen determinades aules per aquest tipus d'edats, no? Perquè ja té uns requeriments, no? Un tipus d'especificitats. Però gratuïta tampoc és, perquè hi ha una sèrie de despeses que continuen estant que la Conselleria no se fa càrrec. Demaneu que per exemple, lo del transport, lo del menjador, o les extraescolars, o la conciliació de 3 a 5, què penseu? Això caldria que Conselleria li pegara una altra volta? Sí. A veure, jo ja us dic que el tema de l'escolarització 0 a 2 anys realment no tenim cap notícia. Ja del primer dia ja dubtaven que això pogués fer-se extensiu a tot tipus a tot el territori, no? I el que vos comentava, la qüestió de la conciliació a la major part dels pobles encara continua sent qüestió de les AMPEs, no? Vull dir que... Jo sí puc fer una puntualització. En el cas del meu col·le, la conciliació de les 3 a les 5, sempre te donen l'oportunitat d'una activitat extraescolar gratuïta, que la fa el que és l'Ajuntament i l'AMPA, i a banda n'hi ha activitats de pagament que no poden ser superiors a 20 euros al mes. O sigui que qui no pot pagar el que és l'activitat escolar de pagament tens el que és la gratuïta. Vull dir, això, per exemple, allí, per el que és l'entorn dels pobles menuts, per allí s'està fent el que és el Calatent. O per general? En general o per 0-2? No, en general, des d'infantil a primària. Sí, allí almenys el que és l'entornada, o sigui, pobles com Costur, Figueroles, Alcora ja no ho conec molt, però el que és Llucena i tot el voltant ho estan fent així per facilitar les famílies que no poden fer el pagament de les extraescolars, tenen el que és l'activitat gratuïta. ¿Y cuál crees que sería la solución para esos alumnos que están llegando
masivamente a las zonas rurales y no hablan valenciano, y supongo que también retrasarán la clase, ¿no? Sí, Tendrían que tener clases de apoyo para aprender tendrían que valenciano. tener clases de apoyo. Yo, por ejemplo, mi marido es profesor en el Instituto de Alcora y allí sí que tienen refuerzo para estos alumnos. En cambio, en el colegio no se encuentran de que, claro, se retrasa lo que es lo que es la clase y entonces ahí tienen problemas, porque es que no tienen recursos suficientes para poder dar estas clases específicas de lo que tú has comentado, ¿no? De poder, entonces van al ritmo de esos alumnos. És el que comentaven abans, no? Que també en sentit de lo que deia Lorena, no? El decret d'inclusió està molt ben platejat, no? Hem avançat molt, sobretot en l'àmbit de detecció, no? De necessitats, perquè això sí que creiem que s'ha avançat molt en aquest sentit, però després la qüestió de ficar mitjans per atendre aquest tipus de necessitats que alguns xiquets específiques que alguns xiquets presenten, no? Pues ahí pensem que no s'ha avançat massa. De fet, això, les aules hueco van incrementant-se, les aules hueco són les antigues aules CIL, no? Van incrementant-se, però pensem que no suficientment arreglo a la detecció de necessitats que ens està proveint, igual que la dotació de professionals. Una qüestió pendent també que tenim és que les aules hueco a nivell d'escoles, pues, segur que n'hi ha, n'hauria d'haver més, però n'hi ha, però en qüestió d'instituts s'està avançant, però encara trobem que n'hi ha un dèficit molt important d'aules hueco en xiquets d'instituts, o sigui, en aules hueco destinats a instituts, i evidentment els xiquets que estan en aules hueco en escoles haurien de continuar en l'institut de la mateixa prestació de serveis. Ahí sí que s'estan ficant cada mes, s'estan afegint serveis, però encara n'hi ha un dèficit molt important.